Bé, bona tarda. Acabem ara el plenari del mes de setembre. Un plenari que ha portat una moció per part del grup de Movem respecte a la creació d'una moneda local per al comerç a Roquetes. En aquest cas, des de Junts, nosaltres ens hem abstès, ja que pensem que la idea és molt bona, però que no està ben executada i que s'hauria de madurar més, s'hauria de treballar molt més. En aquest sentit, nosaltres els hem dit que bé, que si necessiten fer una taula de consens per a treballar-ho i per a parlar-ne, a nosaltres sempre ens tindran al costat i si és per ajudar el comerç, doncs, encara més. I des de Junts han presentat dos precs a l'equip de govern. El primer prec ha sigut perquè bé, nosaltres en campanya electoral vam denunciar l'estat de la senyalització viària del municipi, al·legant que hi havia senyals de trànsit rovellades, caducades, trencades, que a més d'estar probablement obsoletes, doncs, també podien provocar doncs, alguna perillositat per a la ciutadania. En una reunió posterior amb l'alcalde, ens va comentar que s'havien comprat 50 senyals i que, bueno, pues que ja es posarien i donat que ja estem pràcticament a l'octubre i que encara no se sap res d'aquests senyals i que no sabem si s'han acabat de... Bueno, pues que si estan aquí ja han arribat a l'Ajuntament, si no s'han posat per algun motiu o és que encara no estan, hem fet la pregunta, ens han dit que en breu les veurem posades, per tant esperem que aquest prec se faci realitat i pronte tinguéssim noves senyals de trànsit al municipi. I després també hem fet un últim prec dient que bé, que els pressupostos de l'any en curs, del 2023, van veure que hi havia una partida pressupostària destinada a la creació d'un espai de dol perinatal, gestacional i neonatal al cementeri municipal i que bé, que ja que com que estàvem pràcticament a final d'any i encara no s'havia dut a terme aquesta acció, si la tenien en compte, si es faria o si no, ens han dit que en les properes setmanes estarà habilitat i estarem pendents. Qualsevol cosa que veiem que pot millorar la ciutat o que cal que des de l'equip de govern se posen les piles per a dur-ho a terme, pues hi estarem sempre pendents i al final és la nostra feina. I finalment res, només desitjar als rabaleros de la Raval Nova unes bones festes de Sant Miquel. Ens veiem aquest cap de setmana per allí i que ho passeu tots molt bé. Gràcies.